Què és l'Institut? L'Institut és la principal institució d'alta cultura que tenim. De fet, en el seu origen, i ara també, no era pròpiament una acadèmia. La idea que té l'Institut és, mira, l'Acadèmia de la Llengua Catalana. Doncs no és ben bé així. Ja des del seu origen, la idea era més pròxima al que seria un centre de recerca que no una institució de consagració d'una gent, per bé que realment la gent que entra a l'Institut doncs, són intel·lectuals reputats. I en aquest sentit, l'Institut, més quan ho veus en el llarg de la història, fer la història de l'Institut és fer una mica la història de l'alta cultura catalana i, de, per tant, també la història de la intel·lectualitat. I també veureu que fer la història de l'Institut és en bona part fer la història de la cultura, però també de tota la societat catalana i tota la política catalana, perquè cultura i política, ja sabeu, van molt lligats sempre. Per tant, doncs, des de l'origen, l'Institut no era una acadèmia, no era una mera distinció de membres, sinó que era un lloc on treballar i on ordenar i orquestrar tota la recerca. La recerca, l'alta recerca, en diríem ara. Un altre aspecte que d'entrada va ser claríssim en el cas de l'Institut era el seu àmbit d'estudi. Realment, una qüestió que entenc que és fonamental és, per poder parlar de ciència, és quin és el teu àmbit d'estudi. Doncs en el cas de l'Institut d'Estudis Catalans, des del primer moment va quedar molt clar que l'àmbit d'estudi era els territoris de parla catalana, els països catalans, en definitiva. I en aquest sentit és la institució que al llarg de tota la contemporaneïtat, més, de manera més coherent, ha defensat aquest àmbit. Posteriorment n'han anat sortint d'altres, però aquesta seria la més vella. Estem parlant doncs, d'una institució centenària i amb escreix. La idea de creació, a què va respondre? Bàsicament, existia una necessitat d'institucionalització pública de la cultura catalana. Realment, no cal insistir gaire, perquè encara estem arrossegant també un dèficit en aquest sentit, ara, doncs imagineu-vos què volia dir a principis del segle XX intentar convertir la cultura catalana en una cultura adaptada en el seu temps. Sense institucions polítiques, no n'hi havia, i que per tant doncs, calia refiar-se de la societat civil. La societat civil al llarg del segle XIX ja havia donat molt de si, havia generat doncs, un moviment tan important com la Renaixença, però aquest moviment no tenia, no havia generat encara, a la llarga ho farà, unes institucions polítiques i unes institucions de cultura que tinguessin una subvenció pública. Institucions de cultura n'hi havia moltes, però què era la característica bàsica de l'Institut? És que fos una institució de cultura amb suport públic, que volia dir estar especialment dotada, econòmicament, i que això permetia poder abordar àmbits en els quals, des d'una institució privada, eren pràcticament impensables. Penseu només una cosa que en el seu moment va ser bàsica, que era la recerca, perdó, la prospecció arqueològica. Les prospeccions arqueològiques són caríssimes. Si realment no tens una instància de poder públic, això no ho pots assumir. Una política editorial coherent en aquells moments en el qual el mercat editorial català era precari, començarà a néixer llavors. I una altra qüestió, una problemàtica, que és el magne problema que tenia plantejat la cultura catalana en aquells moments, que era la normativització lingüística. Que la tirarà endavant l'Institut a partir de l'obra de Pompeu Fabra. Però esclar, enllà del geni personal de Pompeu Fabra, què calia? Calia un suport polític perquè això pogués ser acceptat per la societat. Calia una autoritat política, en aquest sentit, que permetés que el conjunt social acceptés això. Tot i això, ja sabeu, el gran debat que va generar, precisament, la normativització de Fabra. I, per dir-ho d'alguna manera, encara estem en aquest paradigma fabrià. Encara hi ha uns elements no?, de discussió, encara, a nivell d'estàndard, que us he de dir. Després en podem parlar, si us sembla bé, en el debat.
Però, per tant, la institucionalització política, és a dir, que hi haguessin unes institucions polítiques que financessin les polítiques culturals i que tinguessin l'autoritat perquè una societat admetés allò, eren claus. Si no, no ens en hauríem sortit. D'això ja anirem parlant. Per tant, el que és la política cultural i la política política, per dir-ho així, van estretament lligades. Aleshores, és clar, per què el 1907? Doncs que realment anirà lligat, i això ho veurem, ara farem un repàs molt ràpid de la gènesi i les principals etapes per les quals passa l'Institut. Doncs el 1907 realment ens trobem en una data fundacional, però que va lligada amb això que deien del vincle entre política i política cultural i cultura, hi haurà la Solidaritat Catalana. La Solidaritat Catalana va ser un moviment de caràcter unitari que triomfarà electoralment, un moviment de caràcter unitari molt ampli, en el qual hi havia doncs, la Lliga, que era el partit conservador, per dir-ho així, hi havia els republicans, catalanistes, i fins i tot hi havia sectors carlins, que donaran suport en aquesta coalició, que realment aconseguirà accedir en unes eleccions a la Diputació de Barcelona. Aconseguiran realment una majoria catalanista a la Diputació de Barcelona. I que sigui presidida per Enric Prat de la Riba. Aquesta Solidaritat Catalana serà el gran triomf, per dir-ho així, del catalanisme, un catalanisme que, com sabeu, un moviment polític catalanista, que, com sabeu, a partir ja de finals del XIX, havia començat a quallar. I tindrà com a concreció capdalt i com a primer triomf aquesta conquesta de la Diputació de Barcelona. Per tant, ja hi havia, per primera vegada, la Diputació de Barcelona serà, per dir-ho d'alguna manera, un primer embrió del que seria un autogovern. A partir d'aquest embrió del 1907, el 14 es constituirà oficialment la Mancomunitat de Catalunya. Que reforçarà aquesta noció d'embrió d'autogovern. Sempre la Mancomunitat es plantejarà com el que havia de ser una preparació d'un autogovern català. Això serà un element clau a partir del 14. Per tant, des del 1907, la idea i un punt en comú de tots aquests sectors del catalanisme, des de la dreta fins a l'esquerra, per dir-ho així, era el compromís de tirar endavant un autogovern propi. I a partir d'aquí, realment, intentar aconseguir un estatut, autonomia, que vol dir una constitució, en certa manera una constitució, un estatus que te permeti tenir unes competències de govern sempre d'una manera, en aquests moments, d'una manera negociada amb el que havia de ser el govern de Madrid, amb el govern espanyol. Però, ja dic, hi haurà aquest primer pas, el 1907, aquest primer triomf d'accés a la Diputació de Barcelona. La Diputació de Barcelona funcionarà com un embrió
d'autogovern, i aquest autogovern tindrà un reconeixement el 14 amb la Mancomunitat de Catalunya, que ja explícitament es presenta en el conjunt social com el que seria un autogovern català, que intentarà tirar endavant un estatut, que una autonomia que al final no serà acceptada per Madrid. Hi haurà una campanya i tot, hi haurà una campanya unitària, però això no funcionarà. Ara bé, des del 1907 fins al 1914 podem parlar que hi ha una etapa de premancomunitat a la qual ja comença a haver-hi la preparació del que ara en diríem unes estructures d'estat. I una qüestió fonamental per tirar endavant aquestes estructures d'estat és l'Institut d'Estudis Catalans. Per això l'Institut d'Estudis Catalans neix ja el 1907, quan la gent, la Mancomunitat, i teòricament tots els llibres, parteixen de la data oficial, que és quan s'aconsegueix la Mancomunitat, i molt sovint es parla de l'Institut com una realització de la Mancomunitat, perquè realment ja des de la Diputació de Barcelona funcionarà com a motor d'aquesta noció que dèiem d'autogovern durant tots aquests anys. L'Institut, el 1907, es plantejarà com, primer, com una entitat bàsicament de caràcter històric, d'estudis històrics. Els estudis històrics havien tingut un desenvolupament molt important, ja en el segle XIX i del XVIII, i estem parlant d'una doncs, historiografia, la catalana, que té unes arrels ja de caràcter medieval, des de Ramon Muntaner, de qui ara commemorem un aniversari, doncs hi ha hagut una tradició molt sòlida. I per tant, era el que era més fàcil començar per aquí, realment hi havia un desenvolupament molt notable, hi havia molt bons historiadors ja en aquesta època, i per tant, el primer moment serà l'Institut com un centre d'estudis històrics. Una figura capdalt en la constitució d'això serà Antoni Rovira i Lluch. Antoni Rovira i Lluch és un historiador, el pare era el Gaiter, era el Rubió i Ors, era el Gaiter del Llobregat, per tant una de les figures capdals de la Renaixença catalana, i realment crearan una dinastia, els Rubió, d'intel·lectuals que, repassant la seva tot aquest ascendent de Joaquim Rubió i Ors, Antoni Rubió i Lluch, Jordi Rubió i Balaguer, que serà el president de la Biblioteca de Catalunya, repassaríem gairebé tota la història de la cultura catalana. Per tant, ja en aquests moments Antoni Rubió i Lluch ja era un historiador molt important i serà el que comandarà aquesta primera fase de l'Institut, que comença el 1907. Naturalment, seran dos, aquest seria l'element, el president, i l'element visible, però hi haurà un altre element polític clau perquè s'esdevingui l'Institut, que és Prat de la Riba. I a aquests dos noms cal adjuntar-hi un tercer nom, que serà el secretari, Josep Pijoan, secretari general de l'Institut d'Estudis Catalans. Una altra figura capdalt, i en aquesta primera etapa serà el gran motor, serà el que tirarà endavant aquest projecte. Inicialment, doncs, es començarà com un institut d'estudis històrics, però ràpidament això anirà agafant d'altres branques, i el 1911, molt poc temps després, es desdoblarà, i a part del que serà aquest centre històric, en diran secció històrico-arqueològica, naixeran dues seccions més, dues branques més de l'Institut.
durant la secció lògica i la secció de ciències. La idea, per tant, era abastar i organitzar, diguem, tot el conjunt de la recerca. Es comença per allò més ben treballat, els estudis històrics, però de seguida, que es pot, i mireu les dates, realment es va molt de pressa, a la secció històrica-arqueològica s'hi afegirà la filològica i s'hi afegirà la de ciències. La filològica de seguida prendrà un paper emblemàtic perquè assumirà això que en dèiem, la normativització. Que és un dels grans problemes plantejats per la societat i per la cultura d'aquells moments. Per què era tan urgent resoldre aquest tema de la normativització lingüística? De fet, literàriament, el català ja era una llengua literària i ja hi havia unes figures punteres al XIX, realment, Rubió i Ors, el Gaiter, que dèiem, ja havia, al XIX, al segle XIX, ja havien començat a conrear el català com a idioma literari. Penseu, la Renaixença sorgirà pels vols de 1833, per tant, tindrà un desenvolupament d'una setantena d'anys, o més de 70 anys en aquesta època. Ja hi havia hagut, doncs, un conreu literari al conjunt, precisament, de tots els territoris. Un altre dels fenòmens molt clars de la Renaixença és que abastarà tot el conjunt de territoris de parla catalana, i per tant ja hi havia hagut una literatura i ja hi havia hagut fins i tot un mercat, si voleu, un món editorial. Per què era tan important la normativització? Per què era tan important un estàndard? Català, comú a tots. En aquests moments, previs a la normativització, cada autor, diguem-ne, doncs, tenia la seva manera d'escriure, i realment no hi existia una unificació. Per què necessitem una unificació? Per què necessitem un estàndard? Sobretot per l'ensenyament. I per tenir una llengua d'ús comú. I aquest ús comú és bàsic perquè hi hagi un mercat. Ensenyament, mercat cultural, són uns objectius que només te'ls planteges quan ja comences a tenir un embrió d'autogovern. Com comences a pretendre controlar escoles, a partir de les escoles poder ensenyar. Per tant, 11, 14, veieu, sempre no hem de perdre de vista aquesta idea d'autogovern en el qual l'institut havia de ser, per dir-ho d'alguna manera, el servei. Aquesta funció, que dèiem, de l'institut i d'aquesta implicació de l'institut amb l'embrió d'autogovern que s'estava conformant en aquells moments, esdevindrà molt clara molt aviat, quan es reconeixi, quan es reconegui la Mancomunitat, el 1914, l'Institut s'integrarà en la Mancomunitat d'una manera orgànica i farà, això que us dic, una miqueta el que seria el cervell de tota aquesta operació. Per tant, ja del 1911, perdó, del 1914, que és l'època que ja hi ha el reconeixement de la Mancomunitat, fins al 1923, que és la dictadura de Primo de Rivera, una etapa de gran desenvolupament i d'implicació
de l'IEC amb la Mancomunitat. Pràcticament serà l'assessora de la Mancomunitat en molta mena de matèries i tindrà un reconeixement per part de la oficial, per part de la Mancomunitat, en qüestions bàsiques. Per exemple, l'Institut es converteix en l'organisme d'assessorament i control tècnic dels serveis de caràcter científic d'aquesta Mancomunitat. Així, per exemple, la secció històrico-arqueològica, que deien, s'ocupà del servei de conservació i catalogació de monuments i del servei, que dèiem, d'excavacions arqueològiques. Penseu que serà el gran moment de l'obra de Bosi i Pere, ens trobarem el descobriment de les pintures romàniques, murals, seran grans conquestes, Empúries, ja estava iniciat el 1907 en l'Institut i a través també, canalitzat a través de la Diputació de Barcelona. Doncs ara, en l'època de la Mancomunitat, tot això que ja es començava a fer tindrà un reconeixement institucional. I per tant, per dir-ho així, en el tramat de la Mancomunitat, l'Institut farà aquesta funció d'organisme d'assessorament i de control tècnic. A més, la secció filològica tindrà cura de tota la qüestió de la secció ortogràfica i fins i tot s'iniciarà un servei de correcció d'acord amb la normativa fabiana. El servei de ciències, per exemple, una altra de les funcions que farà l'estructura de la Mancomunitat serà el de portar a terme tot un servei meteorològic, que en aquells moments també era un servei punter. Serveis tècnics contra el paludisme, que en aquells moments era una qüestió no pas banal, sinó que era una qüestió de salubritat pública de primeríssim ordre. O bé qüestions com seminaris i laboratoris de pedagogia, començaran doncs, a oferir uns serveis, unes funcions que no existien. Evidentment, un dels temes que ja no he insistit és que el que tenia plantejat la cultura catalana com a tal era l'abandonament per part de l'Estat espanyol. L'Estat espanyol realment, la qüestió cultural era zero, gairebé, o tendent a zero. La mateixa universitat era una universitat que feia pena. Si agafem, per exemple, un dels estudiosos de la cultura catalana, Alexandre Galí. Alexandre Galí és una persona que estarà molt implicada en el que serà el desenvolupament de la Mancomunitat i de tota la part cultural, un pedagog, a més famós, però alhora és un historiador de la cultura. Té una història de les institucions i del moviment d'institucions i del moviment cultural de Catalunya del 1900 al 1936 amb 23 volums, que realment és una obra imprescindible per entendre tot aquest moviment cultural. Doncs ell realment historiarà i en aquest sentit doncs, ens situarà molt el paper mateix de l'Institut. Moltes de les coses que hem anat dient les trobaríem en aquesta seva obra monumental. Realment, Alexandre Galí estarà en llocs de direcció de la Mancomunitat i això li permet fer aquesta història que ja dic que és molt recomanable a l'hora de veure tot el que és la gènesi d'aquest projecte tan ambiciós que hem de veure com un tot. Hem de veure com el que seria més la institucionalització política va estretament lligada al nostre món amb el que és la institucionalització cultural. Doncs bé, ell, un dels primers volums d'aquesta història de les institucions, retrata el que és la universitat de l'època i realment parla que fora algunes figures com el mateix Antoni Rubió i Lluch i d'altres, i algun altre,
el desert cultural era terrible, terrible. A nivell escolar, també. Per tant, realment, ni tan sols el que era l'alta cultura, hi havia existit un cert abandonament de l'estat espanyol. I per tant, això serà l'intent de la Mancomunitat, ja tant a nivell cultural com a d'altres nivells, serà compensar aquest abandonament de l'estat, un estat que, com sabeu, realment en aquells moments no semblava que li costés entrar en el que era el mateix segle XX. La Mancomunitat i el que serà l'Institut en l'àmbit cultural s'intentarà posar al dia i convertir Catalunya en una nació, o per dir-ho així, doncs, en una nació equiparable en desenvolupament a les més desenvolupades del seu entorn. I en l'àmbit cultural, doncs, realment, que la comunitat científica catalana per primera vegada s'organitzi i sigui equiparable a qualsevol altra comunitat que compti amb un estat al darrere. En aquest cas, no hi havia pròpiament un estat, però sí que hi havia un embrió d'autogovern. I per això, tota l'etapa acabada del 1907 fins al 1923, tota aquesta etapa serà una etapa de grans realitats. Realment serà una etapa molt brillant. Altres coses, perquè hi haurà aquesta connexió que dèiem entre la institució i el que serà aquest embrió de poder polític que li donarà ales. I podrà realment desenvolupar, això que dèiem, unes polítiques arqueològiques, per exemple, podrà editar els famosos anuaris. Els anuaris són uns volums que encara, si els teniu per un dia, són uns volums gruixuts, així, que encara fan goig, i realment quan els mires dius, i d'una modernitat impressionant, d'una coherència cultural enorme en aquells, penseu una cosa que no fa ni la premsa habitual en català. En aquests anuaris sortien les recensions dels llibres, les recensions en el moment que apareixen en la seva llengua original. Es recensiona un llibre alemany en el moment que surt en alemany. No si es fa una traducció en espanyol o en francès, no, no, amb la llengua original, un llibre italià, un llibre anglès, tot així. Per tant, hi ha una coherència que molt sovint trobem a faltar fins i tot ara. I a més són editats d'una manera impecable, aquests anuaris. Val la pena anar a la biblioteca i mirar-los. Tota la qüestió arqueològica és impressionant. Empúries, aquestes pintures romàniques, en les publicacions. Eren unes publicacions espectaculars que van facilitar, tenia una intenció, aquests anuaris i publicacions de l'Institut, també era per impressionar la comunitat internacional d'aquella època. Ostres, aquests catalans, no tenen estat, no tenen res, fan això. I realment això va anar molt bé, perquè gràcies a l'Institut i aquestes polítiques i aquest suport que tenien, aconseguirà una cosa bàsica, que serà el reconeixement de la Unió Acadèmica Internacional. L'Institut aconseguirà un reconeixement de caràcter internacional i, per tant, què vol dir això? Que la comunitat científica catalana serà reconeguda com a tal comunitat per primera vegada a la història. Gràcies a l'Institut. Coneixement. Comunitat científica catalana. Com a tal, sempre hi havia abans tal investigador que estava connectat amb els altres, això és una constant a nivell personal, però no en tant que col·lectiu. I això encara ara estem batallant per això.
fet. Però en aquestes primeres èpoques, això serà una mica posterior, tindrà una concreció 26, però era per la feina que es havia fet prèviament. Naturalment, això que dèiem, aquests anuaris podran ser convidats en congressos internacionals. Realment l'existència d'una institució té la virtut aquesta, té la virtut que realment tinguis una visibilitat de caràcter internacional. En aquesta etapa de grans organitzacions hi haurà aquest tema del reconeixement internacional, però hi haurà un altre, aquest seria de caràcter extern, de caràcter intern hi haurà un altre tema, que és aquest que deien tan difícil, que serà la normativització lingüística, de portes endins. Realment, això era el que dèiem abans, un magne problema. En aquest sentit, la figura clau serà Fabra, el Fabra. Les famoses normes ortogràfiques. Del 13, unes normes ortogràfiques que ja hem dit que, a part del geni de Fabra, que farà una proposta d'èxit en aquest sentit, sobre quin ha de ser el model, la norma a seguir, però hi haurà aquest suport de la Mancomunitat, de la Diputació, en aquests moments encara era la Diputació, però ja estàvem gairebé d'un peu amb el reconeixement de la Mancomunitat, que serà decisiu. L'existència d'aquest embrió d'autogovern farà que aquest embrió d'autogovern assumeixi la normativa, l'Ajuntament també assumirà la normativa fabriana, i això serà realment decisiu per superar moltes resistències. No les aconseguirà superar totes, perquè realment encara hi haurà un moviment antinormatiu que durarà bastant de temps. Però, en tot cas, serà clau el fet que Prat de la Riba faci una crida a l'acceptació d'aquestes normes perquè realment les normes avancin. I avançaran de tal manera que a principis dels anys 30 ja seran reconegudes pràcticament pel conjunt dels territoris catalans. Per tant, això, la normativització lingüística, serà doncs una de les conquestes que tindrem ja en aquesta etapa que dèiem de grans realitzacions. Naturalment, aquesta etapa de grans realitzacions, sempre hi ha una cara i una creu. Hi haurà unes tensions, també. Conflictes. Durant aquests primers moments que esdevindran molt famosos, en agafarem dos de referencials, un que està molt lligat amb el tema de la normativització, és el cas Alcover. El cas de mossèn Antoni Alcover. Era el president de la secció filològica, era un reputat filòleg i religiós, mossèn Antoni Alcover, que realment defensarà, més que defensar, s'oposarà a les tesis fabrianes i encapçalarà una, per dir-ho així, doncs, una insurrecció. Una insurrecció contra les tesis de Fabra. No en aquest primer moment, no en el 13, sinó posteriorment, i per tant serà més en el període de conflicte, serà el 17-18. Això acabarà amb una destitució d'ell, però penseu que realment en el seu moment va ser un boom molt important, perquè comportava o suposava
el qüestionament d'un que havia estat el president mateix de la secció filològica, però a més era una figura arreu de tot l'àmbit lingüístic molt i molt coneguda perquè havia impulsat el diccionari valencià, català, balear. Que tenia moltíssims corresponsals arreu, que l'ajudaven, això és molt conegut, no? I, a més, era una figura políticament, en diríem ara, molt rellevant. Era una persona conservadora, en Fabra era algú de simpaties republicanes, però es va donar el cas que la Mancomunitat, de fet, donarà suport a Fabra i desautoritzarà el Cuber. Això serà un xoc, però realment els sectors més conservadors, en aquest cas, molts donaran suport al Cuber, hi haurà doncs, un moviment en contra de les normatives de l'Institut, les normes ortogràfiques les fa Fabra, però en nom de l'Institut, i això, per dir-ho així, allargarà la polèmica. Tot i això, el fet de comptar amb el suport de la Mancomunitat i de figures molt destacades de la intel·lectualitat catalana del moment, farà que la normativa triomfi. I això, Fuster diu que als anys 30 la normativa fabriana ja estava completament assumida pel conjunt. Doncs bé, aquest serà un dels punts de tensió, de conflicte, en aquest període que dèiem de grans realitzacions, i un altre, molt conegut i en el que s'han vessat rius de tinta, el cas Eugeni d'Ors. Eugeni d'Ors, a partir de l'Institut Triple, a partir del que seria doncs, l'època de fundació, Pijoan marxarà de Catalunya arran de qüestions personals, però a més també perquè deia que a Catalunya hi havia un perill revolucionari, hi havia hagut també la Setmana Tràgica i tot plegat, marxarà, i ell que havia estat una figura clau en aquest primer moment de gestació, doncs a partir del 1911, la figura clau en el si de l'Institut i en el conjunt del que serà després la Mancomunitat de Catalunya, el gran referent intel·lectual serà Eugeni d'Ors. A partir de l'11 comença a tenir plantació en l'Institut, però també en aquest tramat mancomunitari a partir del 14 serà, per dir-ho així, el gran intel·lectual. Serà el gran intel·lectual de referència de tota la institucionalització cultural i política. Eugeni d'Ors, com sabeu, és el formulador del noucentisme, que és el moviment cultural clau de principis de segle. Aquest noucentisme emula el que seria el classicisme, la mediterranitat, té unes pautes. I en aquest sentit, doncs, per dir d'alguna manera, Eugeni d'Ors, que serà secretari general de l'Institut, impregnarà la institució i, per tant, de l'esperit i dels principis bàsics del que serà el noucentisme. Veieu aquí mateix, en el llibre, hi ha una de les obres claus del noucentisme que està a l'Institut, aquest noucentisme pictòric, aquest mediterranisme que dèiem, aquestes figures, Torres García, després Torres García, anirà per altres branques, més d'avantguarda, però en aquesta primera fase segueix aquesta estètica classicitzant del moviment noucentista. Per tant, el fet que Eugeni d'Ors estigui com a secretari general de l'Institut i estigui com a gran referent de tot aquest embrió d'autogovern que era la Mancomunitat, farà que tant la Mancomunitat com l'Institut s'impregnin dels ideals bàsics del noucentisme i siguin vistes com elements de caràcter noucentista.
el 20, aquest Eugeni d'Ors, que és tan important i que és tan aparentment indiscutit com a intel·lectual de referència, entra en crisi amb el govern de la Mancomunitat. Hi haurà un enfrontament amb Puig i Cadafalch, Josep Puig i Cadafalch, que és el president de la Mancomunitat en aquells moments. Enric Cantalarriba va morir el 1917, molt jove, i realment havia protegit sempre els genidors, i aquí es produirà un xoc entre els dos, aquestes dues personalitats claus, una de l'institució, la institucionalització política, i l'altra la institucionalització cultural, que molt sovint s'ha reduït a una qüestió de caràcter personal o una qüestió de sensibilitats. En realitat no era només això, s'han apuntat d'altres, això podia ser-hi, podia haver-hi doncs, un antagonisme, o no hi havia tan bona sintonia, diríem ara, entre Eugeni d'Ors i Puig i Cadafalch com existia entre Prat de la Riba i Eugeni d'Ors, però realment això no és suficient per entendre aquest cas, aquesta defenestració, com em van dir, d'Eugeni d'Ors el 1920. Hi va haver un element, l'any 20, estem parlant, ja s'havia iniciat abans, una greu conflictivitat social, penseu només en les vagues de la Canadenca, que ara mateix en parlàvem abans amb Joaquim, hi haurà uns moviments en aquesta època d'enfrontament social i per tant hi haurà una guerra social, hi haurà casos de pistolerisme, hi haurà atemptats, hi haurà realment una situació explosiva. No serà una cosa excepcional de Catalunya, en aquests moments a nivell europeu hi ha hagut la revolució del 1917, penseu, hi ha hagut la Primera Guerra Mundial, i estem en uns moments de grans convulsions socials, penseu que després donarà pas a la Segona Guerra Mundial, per tant estem en uns moments en els quals Europa i la qüestió social serà molt virulenta. Doncs en aquest context d'enfrontaments socials, Eugeni d'Ors farà una certa apologia de l'obrerisme, que molts han volgut veure com a rerefons d'aquest enfrontament. Eugeni d'Ors farà uns escrits sobre la vaga, farà un escrit sobre el moviment obrer, ell es presentarà com una persona d'esquerres i alguns doncs, també l'hi veuran, però realment aquest element que hi serà en aquest conflicte, ell publica una traducció de William Morris, Noves d'enlloc, que és una utopia de caràcter comunista, i això doncs, molestarà els sectors més conservadors de la Lliga i per tant que estan en aquests moments dominant a la Mancomunitat, però això tampoc no acaba d'explicar aquest procés de trencament si no tenim en compte un factor que, per dir-ho així, els analistes actuals encara li donen més importància, que és una revolta anti-d'Ors per part dels seus fills intel·lectuals. Per el que se n'ha dit la segona generació noucentista. Eugeni d'Ors encarnava molt el geni, una persona genial, personal, el conflicte que hi haurà amb la Mancomunitat és per presentar, que ell presentés doncs, uns estats de comptes i uns pressupostos, i això ell al final amb això diu que no ho ha de fer, que ja ens coneixem, que no ens hem de discutir per això, etc etc. I realment això comença a prendre allò com una bola de neu, cada vegada es fa més gros i durà a un enfrontament. Per tant, aquesta figura del geni
comença a ser impugnada per gent que es havia escrit al mateix moviment noucentista. Hi haurà tot un seguit d'intel·lectuals que no equiparen la figura de l'intel·lectual amb algú genial, sinó que comencen a pensar en un intel·lectual diferent, en un intel·lectual funcionari en el bon sentit de la paraula, en un intel·lectual que ha de donar comptes a l'administració, que està implicat en un procés de construcció nacional i polític, per tant, i que veuen en els genidors la contrafigura del que ells defensen. I ens començarem a trobar que un dels acusadors d'Eugeni d'Ors en el que és el plenari de la Mancomunitat serà Grau de Liosa, Jaume Bofill i Mates. Bofill i Mates, el poeta Grau de Liosa, noucentista, serà l'anti-Ors d'aquell moment. Però junt amb el poeta aquest hi ha tot un equip intel·lectual que comencen realment a criticar-lo obertament. Gent més jove, que ja té una noció diferent del que ha de ser un moviment cultural, posem-hi Ferran Valls i Taverner, Ramon de Badal, el mateix Alexandre Galí, seran gent molt crítica i realment intenten superar el que és la figura de l'intel·lectual genial per anar cap a un model intel·lectual més modern en aquells moments, més vinculat al poder polític, si voleu, més coherent en aquest sentit, i això farà doncs, que realment al final Eugeni d'Ors acabi defenestrat, acabi desautoritzat, desposseït de les seves responsabilitats, que eren molt grans en el si de la Mancomunitat, però a més, no només es reduirà en els càrrecs que tenia, per dir-ho així, en aquest embrió de govern, sinó que això també s'expandirà en l'Institut d'Estudis Catalans. Per tant, la impugnació d'Eugeni d'Ors, també com a secretari general de l'Institut d'Estudis Catalans, tindrà les seves repercussions i se l'acabarà destituint. Hi haurà sectors, Nicolau Bolver, Pere Coromines, que li faran costat, però la dominant serà marginar-lo. I a partir d'aquí hi haurà un nou secretari general, que és Ramon Delós Moner. Que és vist com una figura intel·lectual més adequada al que aquests nous sectors, aquests nous equips intel·lectuals que precisament es configuraven a partir de l'existència d'aquest embrionari autogovern i de l'Institut d'Estudis Catalans, per tant, doncs responia més a aquestes voluntats. Ramon Delós Moner era professor a l'Escola de Bibliotecàries, és un intel·lectual molt important que desafortunadament és poc conegut encara per l'actualitat. Cal dir també que va morir relativament jove i va trobar-se en uns moments, va assumir les gestions a partir del 20, assumirà doncs, uns moments molt difícils, perquè s'ha parlat ara d'aquest moment de grans realitzacions fins al 23, però és que a partir del 23 fins al 30 ens trobarem amb la dictadura de Primo de Rivera. De Primo de Rivera, que durarà uns anys, i després ens trobarem una etapa d'esplendor, de represa, millor dit, fins al 36, de represa cultural, general i política, i també de l'Institut, i després hi ha la guerra. La Guerra Civil. Ramon Delós Moner, en tota aquesta etapa, serà el secretari general. I haurà d'assumir aquests moments tan complicats. Ja us farem unes quantes pinzellades molt ràpides, perquè si no això s'allargarà molt. Intentaria doncs,
intentaré fer-vos una exposició més ràpida d'això, m'he entretingut bastant en el que és aquesta etapa de grans realitzacions, perquè és l'etapa més brillant, tot i les ombres que hem anat veient, i per tant, doncs ara aniré més ràpid. Doncs durant tota aquesta etapa, el secretari general serà Ramon de Bosch. La secretaria general tenia molta importància perquè la presidència de l'institut era de torn rotatori. Per tant, doncs, no hi havia un president. El que assegurava la continuïtat de l'institut era el secretari general. I la presidència era rotatòria de totes aquestes tres seccions importants. De l'arqueològica, la filològica i la de ciències. Per tant, anaven rotant el que era el president. Però el que assegurava la continuïtat institucional era el secretari general. Per això era tan important la seva figura. Bé, després del conflicte d'Ors, Ramon de l'Ors assumirà la secretaria general. Estem en una etapa de grans realitzacions, de consolidació de l'institut, una etapa que es tallarà a partir del 1923 amb la dictadura de Primo de Rivera. La dictadura de Primo de Rivera suposarà trencar aquest vincle que dèiem entre mancomunitat i embrió d'autogovern, per la senzilla raó que aquest embrió d'autogovern, d'aquesta mancomunitat, a partir del 23 hi ha una desnaturalització i a partir del 25 hi ha senzillament una supressió. La dictadura de Primo de Rivera, del 23, Primo de Rivera, capità general de Catalunya, i per tant hi havia sectors de dins d'aquest, parlàvem d'aquesta guerra social que hi haurà en aquests anys, hi havia sectors que pensaven que calia un ordre, que calia un ordre social, contenir aquesta situació de conflicte, i sectors mateixos de la Lliga, i és famós el cas de Puig i Cadafalch, que veuen en el general Primo de Rivera, que era capità general de Catalunya, una possibilitat d'algú que posés ordre, per dir-ho així, aquesta és la seva manera de dir, però que atengués, pel coneixement que tenia de Catalunya, les reivindicacions catalanes. I és conegut que Puig i Cadafalch anirà a acomiadar el dictador, quan se'n va cap a Madrid, i realment donar-li suport polític. Va, a veure si ens arregles això. Per tant, hi haurà, inicialment, en els primers moments, una idea per part de sectors conservadors i per part de la Lliga mateix, de la Lliga que era hegemònica en el govern de la Mancomunitat, per bé que sempre hi havia hagut un consentiment en el funcionament de la Mancomunitat del conjunt del catalanisme polític en donar-hi suport, doncs per part de la Lliga hi haurà un suport inicial a Primo de Rivera. I això durarà molt poc, perquè el primer que fa... Volia fer una pregunta, què hi ha de l'Estatut que van redactar amb el Primo de Rivera? Com és això? Primer hi ha, és que de fet encara hi va haver-hi l'Estatut aquest, que aquest era el 8. Hi ha la campanya de l'Estatut, que això fracassa. Hi ha un intent de tirar endavant un Estatut del 18-19 que farà la mateixa mancomunitat a través dels ajuntaments, però que és pròpiament un estatut i és pròpiament una autonomia, però que això no reeixirà. Això no reeixirà. El que passa és que en aquests moments hi ha aquests sectors que deien de la Lliga, davant de la situació de conflictivitat social, hi ha uns sectors de la Lliga que s'ho pensen que en Primo de Rivera serà condescendent amb les reivindicacions catalanes, que reprimirà el moviment obrer i sobretot l'anarcosindicalisme, però que mantindrà
la mateixa Mancomunitat o que mantindrà la mateixa Lliga. Un punt, s'estableix la dictadura, el primer que fa és prohibir la bandera catalana, allò de sempre. Una dictadura pura i dura, espanyolista, l'ús de la bandera fins i tot no serà públic, hi haurà repressió contra el català, realment hi haurà una repressió molt forta contra el moviment obrer, contra el moviment obrer anarcosindicalista. Això que ara nosaltres podem veure com una cosa rara, la Lliga fa això, bueno, la Lliga inicialment dona suport a la dictadura de Primo de Rivera, però després se'n desdeix com veu que hi ha una repressió contra la cultura i la llengua catalana, i figures com Valls i Taverner, que eren aquest nucli que dèiem antidors, aquest doncs serà represaliat. Hi haurà figures de la Lliga que seran represaliades i tot. Per tant, la Lliga mateix mantindrà una posició molt crítica amb el que serà la dictadura. A més, en el moment que hem dit d'institució de la dictadura, hi haurà una desnaturalització de la Mancomunitat. Se li començarà a buidar de contingut i es canviarà el seu equip per gent afí a la dictadura. I per tant, la Lliga quedarà exclosa d'aquest embrió d'autogovern que dèiem, i en principi hi haurà gent acòlita al règim militar, però a partir del 25, Primo de Rivera decideix suspendre-la. I per tant, allò que havia costat tant, que havia generat tantes expectatives, que havia de ser l'embrió de l'autogovern, se'n va anar al risc. Naturalment, la Lliga és molt crítica a partir d'aquí. Però no oblidem que des del 23, i aquí està la complexitat de la cosa i de la dictadura de Primo de Rivera, té el suport del PSOE i de l'UGT. Tot el Primo de Rivera té el suport del PSOE i de l'UGT. Això explica que a Catalunya el PSOE i l'UGT estiguin molt desprestigiats. En canvi, hi ha una persecució molt dura envers el que era l'anarcosindicalisme i el catalanisme. I d'aquí que a Catalunya, doncs, durant la dictadura de Primo de Rivera, hi haurà una majoria social contrària a la dictadura. Això en l'aspecte polític. Per tant, conseqüències a l'Institut d'Estudis Catalans d'aquesta etapa de la dictadura. D'una banda, s'ha trencat el vincle amb el que era aquest embrió d'autogovern. Per què? Perquè primer s'ha desnaturalitzat, i aquests que l'han desnaturalitzat no estan d'acord amb l'Institut, i després senzillament s'aboleix. I per tant, aquests fons que tenia l'Institut, fons financers bàsics per poder-se desenvolupar, o aquesta funció que tenia d'assessorament d'un govern, d'assessorament científic i d'execució d'un govern, també se n'anirà a Norris. Per tant, en aquesta etapa, del 23 al 30, l'Institut es queda desemparat i per tant ha de recórrer al mecenatge privat per poder subsistir. Ara bé, en el conjunt de la cultura catalana es produeix una paradoxa en aquesta etapa. És una etapa curta, 7 anys, mal comptats. Es produeix una paradoxa, i és que són uns anys de florida intel·lectual catalana. Perquè tot això que s'havia començat a partir del 7 i d'abans eclosiona. I els anys de la dictadura són uns anys d'una gran florida intel·lectual, d'una gran activitat. Realment es viu uns moments, penseu, la Revista de Catalunya neix el 23, després de la dictadura. Hi ha un moviment realment molt, molt espectacular, perquè es donen els fruits d'això que s'havia anat preparant abans, i, tinguem present, és una dictadura curta. Per tant, la gent pot. Evidentment, a partir del 31, aquesta dictadura que havia de resoldre tantes coses, de la mateixa manera que va defraudar, per dir-ho així, en els sectors dominants de la Lliga, va defraudar moltíssima gent. Realment, tot allò que es havia plantejat resoldre, no va resoldre gaire res. D'aquí que, en tan poc temps, entri en crisi.
altra gran crisi, fins al punt que el 1931 hi ha unes eleccions municipals que esdevenen plebiscitàries. Catalunya, com sabeu, les guanya Esquerra Republicana, que era un partit que no existia fins feia poc. Pocs mesos de les eleccions, es crea Esquerra Republicana i guanya les eleccions. Hi ha una figura clau que és Macià, Francesc Macià, que realment explica o contribueix a explicar aquest triomf contra pronòstic. Ningú no s'esperava que ho guanyés Esquerra Republicana. En aquests moments hi havia dos grans partits, un era la Lliga, que era el que havia hegemonitzat, tot el procés de construcció mancomunal i, per tant, doncs, per dir-ho així, era el partit majoritari, però li havia sortit una... A partir del 23, justament, a partir del 22-23, a partir de les immediacions del que seria la dictadura, havia sortit Acció Catalana, que en part era una escissió esquerrana de la Lliga, però en part havia aglutinat també sectors del republicanisme. I era, per dir-ho així, centre-esquerra, la dreta i el centre-esquerra, que semblava que eren els que es disputarien aquestes eleccions municipals. Contra pronòstic, Acció Catalana no vol pactar amb la naixent Esquerra Republicana. Esquerra Republicana era un intent de plataforma unitària catalanista i republicana, i com que no s'entenen, es presenten una i altra, i al final a les eleccions municipals guanya Esquerra. Macià proclama la República Catalana, com veu, el triomf, una República Catalana que tres dies després es constituirà en Generalitat de Catalunya, per pacte amb Madrid. La República Catalana de Macià la proclama abans que existeixi un govern republicà a Madrid, i un cop es constitueix el govern republicà, però ja s'ha proclamat una República Catalana dins d'una hipotètica, que en aquells moments no se sabia, doncs, República Federal, que era un dels grans ideals de les esquerres. Venen a Madrid una delegació, amb ministres catalans, amb delegats catalans, un dels quals és Nicolau Goldberg, a negociar amb Macià, doncs, que hi hagi un canvi de nom de República per Generalitat i que s'avinguin realment a fer un procés d'adequació entre la República Catalana i el que havia de ser la República Espanyola. El canvi de nom Generalitat tenia tradició a Catalunya, una de les institucions que va desaparèixer el 1714, i era sinònim de govern, i a més se li va prometre, allò de sempre, que les Corts espanyoles ratificaran allò que decideixi Catalunya. Allò que decideixi Catalunya havia de ser un estatut, tot dit de Núria, que en realitat, els que hagin pogut veure l'Estatut, aquest Estatut és una Constitució amb unes atribucions impressionants, financeres, polítiques, pràcticament, avui en diríem, un estat lliure associat, una cosa similar. Des de Madrid es va dir, bueno, nosaltres aprovarem el que vosaltres digueu en l'Estatut, i aquest Estatut es va anomenar una comissió, en unes eleccions municipals, i per tant es farà a partir dels municipis, doncs, una ponència que molt de pressa, reunida a Núria, farà un esbós d'Estatut, un articulat molt ambiciós. Naturalment, què va passar a la discussió de Madrid? Posterior, doncs, es va dir, bueno, abans d'aprovar l'Estatut català, el que hem de fer és aprovar una Constitució espanyola. Llavors van fer-se valdre la majoria que tenien de la Constitució espanyola. Llavors què passava?
Ai, mira, això que diu l'Estatut no coincideix amb el que diu la Constitució espanyola, per tant, no. Llavors hi haurà unes retallades molt importants d'aquest Estatut de Núria, però que, tanmateix, sí que s'arribarà a aprovar un Estatut, el 32, ratificat per les Corts, que, contra el que s'ha dit molt, és un estatut que hi haurà, és molt retallat en relació a l'Estatut de Núria, però que té unes atribucions extraordinàries. Extraordinàries, fins i tot en una perspectiva actual. L'Estatut del 32, per exemple, parla de tribunals catalans. Té competències en l'àmbit jurídic, que els actuals estatuts que ha tingut el Principat no les han tingut. Realment, en governació, tenia potestat sobre totes les forces de seguretat, incloses la Guàrdia Civil. Sobre la qüestió municipal, qui convocava les eleccions municipals i, per tant, qui regia tota la qüestió municipal era la Generalitat, cosa que ara el Principat és Madrid, i el País Valencià i les Illes per descomptat que també. Per tant, és un estatut amb unes atribucions impensables. Impensables fins i tot a partir del projecte aquest que dèiem que hi havia hagut del 18-19. Aquest estatut, doncs, realment permet que hi hagi un govern reconegut com a tal, un govern, ara no un embrió, sinó un govern, un altre govern, que és la Generalitat, amb un estatut, i realment això eclipsarà molt l'obra anterior, perquè realment comença a tenir unes atribucions polítiques insòlites. Des del 1714 realment no hi havien hagut, doncs, unes atribucions similars. A nivell d'Institut d'Estudis Catalans hi haurà un vincle amb la Generalitat i, per tant, tornarà a tenir aquest caràcter públic que dèiem que tenia abans. Tindrà un finançament públic i, per tant, començarà a tenir una altra vegada un protagonisme essencial en la vida cultural i sobretot de l'alta cultura en el país. Ara bé, no tindrà el mateix paper aquest institut, l'institut, diguem-ne, de l'etapa republicana, del que va tenir en l'etapa de la Mancomunitat. Com a l'altra vegada feia part del tramat institucional, i per tant era una assessoria, era com el cervell de l'embrió de govern, en aquest cas el govern farà la seva política, a la qual inclourà l'institut. Però no tindrà un paper tan central com va tenir en aquells moments. Tanmateix, dir això és una miqueta arriscat, en el sentit que parlem en aquesta etapa, parlem més d'intencions que de realitats, perquè penseu que això és una etapa molt breu, molt breu. El 31, penseu, hi ha la institucionalització de la Generalitat, però el 34 ja hi ha els fets d'octubre. Per tant, el 34, el 36 hi ha el bienni negre, que és un període en el qual se suspèn la Generalitat. I realment hi ha una situació d'excepcionalitat. I després, a partir del 36, ja ens trobem en la Guerra Civil. Per tant, estem parlant de 3 anys. Realment, aquí hi ha un col·lapse, l'institut es mantindrà. I després ja també la guerra. Però és l'institut, clar, molt sovint parlem d'aquestes èpoques com si haguessin passat molts anys, però imagineu-vos que són 3 anys. 3 anys no és res. És molt poc. Per tant, parlem més d'intencions, parlem més d'horitzons, de salts qualitatius, que no de veritables salts quantitatius. No? Un element clau de l'Institut és que en aquesta etapa torna a tenir aquest finançament públic, torna a tenir un paper en el tramat de la institucionalització política, i en el 36-39 també. Són unes circumstàncies molt difícils,
però una de les virtuts que en el 36-39 tindrà l'Institut és que no es desmembrarà. Penseu que hi ha membres, Puig i Cadafalch, seria molt significatiu, Valls i Taberner, gent que era de dretes, i aquests no queden expulsats de l'Institut. Realment l'acció que dèiem de Ramon Delós Moner i d'altra gent que hi ha en aquells moments en l'Institut aconsegueixen que l'Institut sigui un àmbit en el qual el que és la scissió provocada per la Guerra Civil doncs no s'acabi de concretar i que per tant es preservi, no es destitueix com es havia destituït Eugeni d'Ors de l'Institut, no es destitueix els altres membres que en aquells moments realment no estaven a favor de la Generalitat, s'aconseguirà trampejar la situació i aquesta serà doncs, un mèrit molt gran perquè en el context de la guerra, ja us podeu imaginar, un procés revolucionari i bèl·lic que es donarà en aquells moments, la continuïtat institucional es pugui assegurar. Això fa que costa mantenir això i realment hi ha un intent ja amb el franquisme, un cop s'institueix el franquisme, de veure la possibilitat que de la mateixa manera que s'havia aconseguit mantenir una certa continuïtat durant la guerra existeixi també aleshores. En aquest cas hi ha un fet que mostrarà la impossibilitat d'una situació així. I el franquisme serà un moment nefast per l'Institut. L'Institut viurà una mena de clandestinitat i unes dificultats molt evidents. No tindrà cap mena de suport institucional perquè no hi haurà institucions catalanes. El franquisme farà desaparèixer la Generalitat, es perseguirà la cultura catalana, hi haurà un intent de genocidi cultural i per tant un intent de genocidi identitari i per tant doncs, realment l'Institut ha de sobreviure com pot. Realment és una situació... Hi ha un moment que podríem dir de col·lapse. Però, de seguida, aquest col·lapse donarà pas a una reconstitució molt aviat. El 42 ja la cosa es reconstituirà. Hem dit això en Ramon Delós Moner serà clau perquè durant la guerra s'asseguri la continuïtat de l'equip que existia a l'Institut. Ramon Delós Moner, quan s'estabilitza doncs, la situació del franquisme, una de les figures claus de la cultura catalana que donarà suport a Franco i que en aquells moments era vist com un gran referent, serà Ferran Valls i Taberner. Per tant, estava vinculat a l'Institut. En aquest també s'havia protegit, per dir-ho així, durant la guerra. I a Ramon Delós Moner una de les coses que farà serà anar a veure a Valls i Taberner per veure si d'una banda l'ajuda perquè el seu fill estava a presó perquè havia estat oficial de l'exèrcit republicà i vol intentar resoldre una situació personal i vol intentar resoldre una situació col·lectiva que és la de l'Institut. Ramon Delós Moner va fer una entrevista famosa amb en Valls i Taberner i sortint d'aquesta entrevista es mor d'un atac de cor. O sigui, que l'entrevista no va anar bé, és evident. Això és un fet. Per tant, hi haurà col·lapse a l'Institut, però, tot seguit, una reconstitució en la qual hi haurà Ramon Aramon, i Serra, que serà el nou secretari general, i aquest doncs, recorrerà un llarg recorregut, serà el que mantindrà la flama, però hi haurà també Miquel Coll i Alentorn,
Jordi Rubiol i Balaguer, el fill d'Antoni Rubiol i Lluc, que durant l'època de la Mancomunitat, Rubiol i Balaguer serà el director de la Biblioteca de Catalunya, per tant, una figura capdalt, que iniciaran aquesta etapa de reconstrucció. Ben aviat, aquest nucli que estava a l'interior podrà rebre gent que torna de fora, i una figura que serà clau serà Josep Puig i Cadafalch. Aquest polític, que havia estat president de la Mancomunitat, com havíem dit, que va tenir la iniciativa també de donar suport a Primo de Rivera, i que per això va quedar molt tocat políticament, el fet d'haver donat suport al 23 a Primo de Rivera farà que Puig i Cadafalch, en el que era la seva vessant política, quedi marginat, per això. I això farà també, però, que Puig i Cadafalch sigui dels pocs dirigents de la Lliga que no dongui suport a Franco, escarmentat de l'experiència de Puig i Cadafalch. Ai, perdó, de Primo de Rivera. Com que ell ja sabia quin va s'hi donava, per dir d'alguna manera, va ser dels que no va signar un famós manifest de gent de la Lliga en favor del franquisme. I per tant, era i serà en aquesta etapa inicial una figura clau, perquè permet empalmar amb aquest món d'abans de la guerra i d'integritat, en aquest cas, doncs, si voleu, fins i tot de no afinitat amb el que era el mateix franquisme, i serà el que relligarà l'institut aquest reconstituït a partir del 42. Aquest institut reconstituït a partir del 42 farà una feina similar a la que va fer durant la guerra, però en aquest cas amb els exiliats. Realment mantindrà els exiliats com a membres. Això era un gran repte i això era una qüestió sine qua non perquè no el reconeguessin durant tot el franquisme. I al llarg de tot el franquisme mai no va ser reconegut l'Institut d'Estudis Catalans. Per més que hi van haver intents de negociació, sobretot en èpoques més recents, en èpoques del Porcioles, per exemple, que feien doncs, una certa obertura a qüestions de catalanitat, el tema dels exiliats era el tema clau. Realment, en aquest sentit, l'Institut es va mantenir molt ferm en aquest extrem. Penseu que, esclar, d'exiliats hi havia Fabra, Pompeu Fabra, que es morirà a l'exili, Nicolau Dolga, que morirà també a l'exili, Nicolau Dolga, en el curs de la guerra tindrà càrrecs molt importants, serà director del Banc d'Espanya, serà ministre de la República, realment és una de les figures polítiques i intel·lectuals més implicades en el que serà l'experiència republicana. Bé, realment, i a més, per tant, doncs, la idea és que, malgrat tot, aquest institut reconstituït aconseguirà travar el que seria l'equip, un equip realment múltiple, complex, i que la figura de Puig i Cadafalch serà fonamental com a element cohesionador. Anant molt ràpid, els anys 50, els 40 són d'estricta resistència, els anys 50 l'Institut s'afegirà a la represa cultural, els anys 60, 70,
hi haurà grans canvis en l'esfera cultural que l'Institut haurà d'assumir. Entre aquests grans canvis penseu un d'impressionant, que és la democratització, entre cometes, democratització en l'aspecte que ara direm de la universitat. La democratització en el sentit que s'obrirà la universitat a sectors que fins aleshores no hi havien estigut mai. Hi havia sectors populars, als anys 60-70 començarà la gent a poder estudiar, hi haurà hagut un desenvolupament econòmic que ho facilitarà, que facilitarà que capes importants de les classes populars puguin accedir a una cosa que en aquells moments era d'èlits, perquè fins llavors havia estat d'èlits. Evidentment aquesta democratització de la universitat amb components molt implicats en la lluita antifranquista per part del professorat i per part de l'alumnat farà que plantegin qüestions, esclar, de quin és el posicionament de l'institut o quin pot ser el posicionament en aquest nou món cultural que emergirà en aquesta represa que s'inicia als anys 50 però que als 60 o 70 es consolida. Penseu, sortirà un món cultural, començaran a sortir noves institucions i l'institut ha de posicionar-se en tot això, ha de posicionar-se amb recursos mínims que tenien en aquells moments. Per tant, realment, serà un tema, en aquests moments dels 60 i 70, bé, això que dèiem del mercat en català tornarà a sorgir, editorialment, noves editorials, penseu en l'edició 62 i tots els que comportarà, hi haurà el projecte de l'Enciclopèdia Catalana, que serà doncs, la concreció de tot un equip intel·lectual, vull dir, hi ha uns grans canvis. Això, en el cas de l'Enciclopèdia Catalana, l'Institut hi té un peu, perquè en Jordi Carbonell serà inicialment un dels referents d'aquesta doncs, aventura intel·lectual, i política també que serà l'Enciclopèdia Catalana. Per tant, l'Institut ha d'afrontar canvis que van més enllà de la situació política, canvis en l'àmbit de la cultura que són molt importants i que aconseguirà, malgrat tot, malgrat les insuficiències, els resistencialismes, la migradesa de tot plegat, el 76 ja, mort d'en Franco, ja començarà a tenir un reconeixement. Un reconeixement, 76, que realment es consolidarà des del moment que a partir del 80 ja començarà a haver-hi, bueno, a part del 77, hi ha la Generalitat Provisional de Tarradellas i el 80 ja hi ha un Parlament. I aquest Parlament farà un reconeixement explícit de l'Institut pel que fa a totes les qüestions de normativització lingüística. Tot tindrà un reconeixement legislatiu. Per tant, realment, i això inicia tota una altra etapa, que és la que s'acosta més, diguem-ne, s'acosta més a nosaltres. Jo no m'extenc més, vull dir, sí, per poder donar peu una miqueta de debat, crec que hi han plantejats molts temes. En definitiva, ja heu vist que fer la història de l'Institut és fer la història del país, i la qüestió cultural i política i lingüística i tot està molt travada una cosa amb l'altra, i per tant, realment, bé, hem fet un repàs d'un xic més, bueno, d'un xic més de 100 anys, així d'una manera molt grosso modo, però penso que a partir d'aquí doncs, bueno, podem anar aprofundint en aspectes o detalls que hagin quedat, apuntats només en el debat. Naturalment, no he entrat en el que era l'estructura interna de l'entitat, que també patirà canvis, a part del que seria aquest sistema triple que deien de la secció filològica, la secció
històrico-arqueològica, que seria la més antiga, i la secció de ciències, aquest institut triple, anirà canviant amb el temps. Apareixeran noves seccions. Hi haurà una secció de ciències socials, de pensament i ciències socials, que s'instituirà als anys 60, i que llavors hi haurà també una desglossa de la secció de ciències en dues altres grans seccions. I per tant, doncs, hi haurà, en aquest cas, pel que fa a l'estructura interna, canvis importants que, naturalment, només us els apunto aquí. Ara, en el debat, podem aprofundir aspectes que hagin quedat al tinter, perquè n'hi ha molts, qüestions que vosaltres vulgueu aclarir d'una manera més detallada, o bé entrar també en debats que, de futur, que hi ha un debat de futur molt obvi, que penso que és el que en aquests moments atén més en el que és l'Institut i el conjunt social, que és el paper de l'Institut en una hipotètica República Catalana independent. Esclar, quin serà el seu paper? Hem vist el paper i com aquest paper de l'Institut va canviant en els contextos polítics diferents. I hem vist aquesta dilació tan profunda que hi ha entre poder polític i institucionalització cultural. Ara que farem un pas, o que sembla que s'ha de fer un pas endavant pel que fa a la institucionalització política, com quedarà aquesta institucionalització cultural? Quin paper tindrà l'Institut? En aquest sentit, hi ha un parell de qüestions que jo penso que són claus. Una és que, com us deia al principi de tot, l'Institut encara és la institució que relliga el conjunt de l'àmbit lingüístic i, per tant, el conjunt de l'àmbit nacional. Aquesta mateixa independència hipotètica que estem dient del Principat afectarà només una part del territori. Per tant, ell, l'Institut, pot ser qui travi el conjunt cultural, el conjunt nacional, d'una manera que no podrà fer un govern reduït estrictament al Principat, per exemple, això seria un tema. O d'altres temes que es derivarien d'això, un tema fonamental és el de la projecció exterior de la cultura catalana, de l'alta cultura catalana, no només dels escriptors, d'això, no, l'alta cultura, qui l'encarna, els historiadors, els científics, això que dèiem. Qui ho fa? Vaja. Això són, jo només ho plantejo aquest títol d'activació, si us sembla bé, doncs, del debat que podem tenir.